L'Hospitalet ha donat la benvinguda als congressistes amb una projecció de 360 graus, que explicava els projectes més emblemàtics i els reptes de futur de la ciutat d'una manera immersiva. He hecho un recorrido por algunas calles de la ciudad con una cámara de 360 grados, así que ha estado muy chulo. Se puede ver además en el vídeo la caminata, los trayectos. Está muy bien para la gente que viene por primera vez y no conoce y no sabe sobre todo que está en la ciudad de l'Hospitalet. Aquesta cúpula també ha estat l'escenari per a la presentació d'empreses i start-ups que cultiven les seves idees a l'Hospitalet. Sadako Technology, per exemple, ha presentat el Max AI, un robot d'intel·ligència artificial capaç de destriar els residus i que ja funciona a les plantes de reciclatge d'Europa i els Estats Units. Todavía se desperdicia mucho, no se llega a recuperar todo el residuo valioso por falta precisamente de una tecnología coste eficiente que sea capaz de reconocer los residuos y separarlos de manera económica, ¿no? De manera que salga a cuenta lo que cuesta separarlos versus el valor que se recupera, que esa ecuación tenga sentido a nivel económico. El Congrés vol mostrar al món com la tecnologia ajuda a millorar la gestió dels residus, però que també és aplicable a la transformació urbana i la mobilitat. En el cas de l'Hospitalet, s'està treballant per fer més sostenibles els desplaçaments fins al districte econòmic. Precisament perquè les empreses que s'instal·len aquí tinguin bones comunicacions, hi hagi una mobilitat més àgil, més sostenible dintre del propi districte econòmic vinculat a Fira i que això sigui molt més amable també i que d'alguna manera atregui també a les empreses per voler-se instal·lar a la ciutat de l'Hospitalet. Un cop finalitzat el Congrés, la cúpula es traslladarà al Parc de la Marquesa del 17 al 19 de novembre i estarà oberta a les escoles i al públic general.